Benvinguts a un nou dia on veurem acrobàcies en aquest circ. I per començar, aquí tenim el 55, un cotxe d'aviones que si l'Heidi el toca s'haurà acabat el vídeo i esperem que no trigui gaire a tocar-lo, però esperem que tampoc sigui el primer. Comencem. El posem i comencem llançant l'Heidi. Uala! Ha xocat contra això i ha rebotat, però no ha tocat a ningú. Vinga, fem un altre salt. Uala, ha tocat en Fredeschi! Aquí tenim en Fredeschi. El deixem aquí. I l'Heidi ja se'n va. Uala, ha tocat en Mate! Doctor, però d'altres no els ha tocat. L'ha tocat, però no els ha tocat en realitat. Aquí tenim en Mate Doctor. El posem amb les zones dels eliminats. Però bueno, el 55 ha tingut bona sort. Continuem. Uala! No sabem. Em sembla que ha tocat el del Grand Prix Mundial, però ha estat a punt de tocar abans el 55. Aquí tenim el del Grand Prix Mundial. Uah! Estava a punt. Ui! No ha tocat a ningú, l'Heidi. Ha rebotat amb el trampolí i ha caigut aquí. Ui! No ha arribat! Acostem una miqueta, a veure si així... Bueno, millor acostem així. Uala! Ha tocat l'animadora d'en Rayo McQueen. Aquí la deixem, amb els eliminats. Continuem. Uau! Ha tocat aquest d'aquí. Quina mala sort. Ha estat a punt d'eliminar. Ha estat eliminat. Però almenys ha aguantat un rato. No ha sigut com en Fredeschi, que ha sigut el primer en tocar-se. Continuem. Ara aquí és el següent en tocar-se. I tenim aquí la fons dels ocells. Ara s'ha eliminat el Mate. Sort del Peque. Aquí tenim el Mate. La seva carota d'espant. I el deixem. Ara veiem com continuem. Uau, ha tocat en Peque! Però mireu on ha arribat. Arriba lluny. Aquí ja tenim en Peque. Ha quedat eliminat. Continuem. Uau, ha tocat un cotxe bandera. Que estrany que no toqui el 55. Ui, em sembla que ha tocat l'animador d'en Rayo McQueen. I aquí la tenim, la seva carota, amb les seves cosetes. Continuem. La col·loquem, l'Heidi, i disparem. Ui, em sembla que ha tocat en Rayo McQueen. Em pensava que tocaria en Cities, però ha tocat en Rayo McQueen, que és de color. Continuem. Aquí ve pujant i la col·loquem. Ui, em sembla que ha tocat en 55! No, 55 no, ha tocat aquest. És veritat, us ho he fet una broma. Aquí en tenim el cotxe càmera. Ui, s'ha tombat l'animadora.
Continuem. Bueno, sí, ja t'hauria de tocar el 55. Ui, no ha tocat a ningú. Ui, ha tocat en Jackson Storm. Estava a punt de tocar el 55. Ui, ara sí, em sembla que ha tocat en 55. Bueno, nice. Aquí el tenim en 55. Aquí el tenim. I em sembla que ja s'ha acabat el vídeo. Adeu, fins la pròxima. I allà és on ha acabat l'Airil. El posem. I aquests d'aquí són els que han sobreviscut. Adeu, fins la pròxima. Espero que també vulguin tornar a veure la nostra actuació, el del rentador i els espectadors. Adeu, fins la pròxima, per tercer